reduir l'entrada de cotxes de lloguer o limitar l'arribada de creuers. Són mesures que, segons el Fòrum de la Societat Civil, es poden implantar de manera immediata per frenar la saturació turística sense haver de fer estudis de càrrega, com ha anunciat el govern. Pot ser que aquesta demanda d'estudis tingui com a objectiu allargar la presa de solucions. A més, des del Fòrum de la Societat Civil troben insuficient la proposta del govern de limitar el turisme i aposten pel decreixement. Nosaltres el que dèiem és que limitar no solucionarà els problemes, perquè si limitam a 18 milions de turistes, ja m'explicaràs, hi haurà saturació igualment. Més de 170 inscrits i 13 ponents participaran en el Congrés de la Societat Civil sobre Turisme la setmana que ve. De moment, continuen oberts els documents de treball per aportar solucions concretes. Adaptar l'activitat econòmica al canvi climàtic serà un eix clau.